Malíssimes de la Júlia Martínez. Agraïm-vos doncs, que estigueu tots aquí. De fet, el local és una miqueta petit i per tant us demanem disculpes als que heu d'estar drets. Tot i que per aquí hi ha alguna cadira buida i algú que no tingui vergonya potser que l'aprofiti, tant se val. No? Bé, per nosaltres des de la Lluïa Parcer també és un honor doncs, que la Zulime doncs, també hagi volgut presentar aquest llibre aquí a casa nostra. És doncs, com us explicaran, doncs, el seu primer llibre, tot i que ella ja té una trajectòria llarga com a filòloga, com a periodista, com a crítica literària, etc. Però evidentment doncs, un primer llibre doncs, sempre fa il·lusió i a més tenint en compte que ha estat un llibre que per part de l'editorial doncs, ha entrat en una col·lecció diguem-ne de gran tiratge i a dia d'avui, que és un moment diguem-ne d'una certa contenció, doncs és realment interessant. No? La companya de Manuel Montserrat, que és qui farà realment la presentació, com a representant també de l'editorial. I per part meva, res més. Agraïm-vos una vegada més doncs, que estigueu aquí acompanyant-nos i fi, que us agradi el llibre. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda a tots. Jo seré breu perquè la protagonista realment aquesta tarda és la Zulima. Dir-vos que jo vaig tenir la sort de conèixer la Zulima i ha sigut com tot un procés llarg, però que finalment tenim aquí davant el fill, el meu, per dir-ho així, el meu fillol i el seu fill, i que de fet a la Zulima se li veia que tenia molt talent i que per tot el que ella escrivia és una dona molt fresca, una dona intel·ligent, una dona que trenca tòpics, com les seves protagonistes, tot i que és fàcil sentir-se identificada, i realment era una d'aquelles lectures que et reconciliaven amb el gènere femení perquè per fi t'identificaves amb realitats que són comunes a moltes dones, amb alguns aspectes, amb d'altres no tant, però que en qualsevol cas formen part de l'univers femení, i no només de l'univers femení, sinó del món en què la dona avui en dia forma part. Les seves protagonistes amb realitats molt diferents, però totes elles amigues, crec que són un reflex de moltes de les dones d'entre 25, diversos, que pinten molt i molt bé. I com bé comentaven, de fet, aconseguir que un primer llibre el publiqui com una editorial, un gran grup com és Random House Mondadori, i amb un segell com De Bolsillo, que avui en dia és el 65-70% del que són les ventes en butxaca del llibre, doncs no només és un èxit perquè aconseguir que publiquin una primera novel·la avui en dia és més difícil que moltes altres fites, sinó que a sobre publiqui el segell de referència avui en dia en butxaca amb un tiratge i amb una repercussió a nivell de mitjans que està tenint el llibre i per supost la seva autora, la Zulima, ja de per si és un èxit. Formarà part d'aquest èxit tota aquella persona que llegeixi el llibre i que en gaudeixi i el vulgui recomanar. Jo, la Zulima, espero que us expliqui una miqueta per damunt com va ser la gestació. Us explico una miqueta el perfil de la Gala i de les altres tres mosses que formen part d'aquesta història i que també us digui què té en ment pel futur, perquè jo crec que aquesta és la primera de moltes i molt bones novel·les que espero que la Zulima ens regali. Gràcies a tots. Papá, gracias. Dolors, Marisa. No sé, estic molt contenta perquè no m'hagués imaginat mai tot això. I crec que en realitat les veritables protagonistes haurien d'estar, que és el sector que hem d'allà, aquelles nenes d'allà. Aquí li vaig trobar algunes frases, li vaig trobar algunes històries.
mentre fèiem cafè, i vaig escriure aquest llibre en un moment que estava una mica densa jo mateixa, perquè estava treballant amb la tesi, perquè havia tot molt oscuro, però un dia vaig arribar a International Editors amb una història i vaig conèixer la Maru. Anava com una perdida, molt nerviosa, i la Maru va dir, no, no, si l'escrius jo et represento. I vaig dir sí, i va dir sí, i ens vam posar, em vaig posar a escriure aquest llibre entre la tesi i la farinera i les meves paranoies i els cafès que prenia amb les meves amigues. D'aquí van sortir algunes frases, les meves amigues patien el llibre també perquè els deia el que estava passant, i no tinc massa més història per explicar, no sé, el Josep també llegia trossos de la meva novel·la i em deia sí, ho fas molt bé, ho fas molt bé, encara que potser no fos molt objectiu. El Constantí també llegia trossets, les meves amigues també van llegir algun tros. Tots, en realitat els que esteu aquí, heu format part directa d'aquest llibre, i la Dolors, que la Dolors també em deia moltes coses, esto me gusta, esto me gusta. Tots heu format part d'aquest llibre i us estic molt agraïda per estar aquí. No sé, jo havia pensat llegir un trosset del llibre, i que és el tros que, en el que vaig, un dels trossos en el que mentre escrivia, reia, i a més l'Albert ja escenificava i tot, que està allà, i ell aguantava. Estoicament. I m'aguantava molt a mi. I em deia, com estàs? I jo deia, estic sobrehormonada. Perquè tinc 5 dies dintre meu. Després també m'agradaria parlar de l'Àngela, que l'Àngela és la dona més gran, una mica és la persona, la dona que els hi fa posar els peus a la terra, aquestes nenes, dones de 30 i pico d'anys. I la història ve d'una història de la meva família, que jo tenia una tieta àvia que vivia a l'Argentina i que en realitat jo la primera vegada que la vaig veure fa molts anys era en el Mundial de l'82, mamà, te acuerdas, era Naranjito. Va venir i jo estava acostumada a veure la meva iaia, que me l'estimava i me l'estimo molt, però sempre vestida de negre. I va arribar aquesta senyora de l'Argentina amb una túnica de color blau i verd, tope de fashion, i em va quedar molt gravada a la memòria. I també és una mica un homenatge a una dona que en el seu moment es va fer ella mateixa, va trencar paràmetres molt difícils en la seva època, i ja està. I no sé què més dir. De la gala, no? També. La gala va néixer un julio, que jo arribava tard, com sempre, ho heu comprovat, que jo anava per la Diagonal, estava en un embús a les 6:30 de la tarda, i molta calor, se m'havia espatllat l'aire condicionat, i jo veia aquestes noies de la Diagonal amb traje i jaqueta que no suen, i pensava, no són humanes. I veia els senyors i també pensava, però és que no són res tampoc. I vaig començar a muntar la història d'una dona super fashion que treballa en un lloc super fashion, que està tancada dintre de si mateixa, que té somnis que sap que no es pot dur a terme perquè si els du a terme deixa de tenir el nivell adquisitiu que té, i que viu amb la controvèrsia. La Chloe va néixer d'un atac d'emprenyament a meva, i així s'ha quedat enfadada sempre, no? Sí. Qui més? La Ingrid és la persona més etèria, que en el fons reflexa les persones que es fan a si mateixes sense portar cap bandera i sense tenir cap intenció de demostrar qui són, que es valoren per la seva feina. Qui més me falta? Me falta Aya. Aya. Aya és la que més carinyo li tinc. Hola! La que més carinyo li tinc, perquè aquesta sí que és radicalota, aquesta
va amb la cara descoberta, a vegades no massa, però és la més franca, i és la que no s'enganya ella mateixa. I tot això, quan em diuen novel·la feminista, dic no, és una novel·la escrita per una noia sense cap intenció de res més que passar-s'ho bé mentre escriu i amb ganes de compartir moltes coses amb tots vosaltres. I quan em diuen novel·la femenina, bueno, sí, perquè no seran tios. Tendremos que hacer una que seran tios, no? Sí. I... La part lúdica que hi ha per a la història. Sí, també. És un novetat. Sí, també, no? ¿Qué tengo que decir de la parte lúdica? Que m'ho he passat molt bé escrivint-ho, que me les he cregut molt aquestes noies, i que m'han donat molt sense saber que em donaven, però també m'han donat molt perquè mentre escrivia, de vegades veia a la Nancedes, una altra vegada veia a la Pilar Sobrino, una altra a l'Anellador, les tenia per allà, oi te les? Després anem a sopar, eh? Bueno, jo estic una mica en totes d'elles també, clar, evidentment, també. I si voleu, us llegeixo un trosset, que és el que va destacar la Susana al diari i que és aquest el tros en què vaig riure molt. A veure si trobo la pàgina. Us poso en situació. La Gala és una noia que munta eventos, super fashion, i Maria, tu també vas llegir aquest llibre, eh, mi? I tu també? I es troba amb una clienta molt pija, i aquí ella ha de col·locar-los una boda que valdrà una milionada. I la història comença així. Arriba la noia, la casadera, i diu: nunca imaginé... Ai, no veo bien. A ver, así era. Nunca imaginé que hubiese tanto tráfico a la entrada de la ciudad. ¿Toda esta gente va a trabajar? Pregunta verdaderamente asombrada Natalia Ollate. Mamaita acaricia la mejilla de su hija y con condescendencia se dirige a Gala. Estamos todos tan entusiasmados. Mariano es un joven estupendo y de muy buena familia. Es sobrino tercero de los duques de Gerung. No es para menos, afirma las relaciones públicas, que no tienen ni la más remota idea de quiénes son estos duques. La niña tenía pensado algo especial, algo diferente. No sé si me explico, continúa la madre, mirando a su amiga, que asiente y sonríe de forma compulsiva. O sea, que lo que yo quiero es que todo el mundo se muera de la envidia. Van a venir muchísimos invitados, explica Natalia, gesticulando exageradamente. Tiene que ser de lo más, continúa la madre, tan estirada, zurcida y recauchutada que parece la caricatura de su propia hija. Todo está previsto. Han dado con el lugar idóneo. Si me permiten, les mostraré algunas de las opciones que he pensado para la ocasión, anuncia la vendedora implacable mientras extiende dos copias de la propuesta. Madre e hija inspeccionan las distintas opciones, sonríen, ladean la cabeza varias veces, vuelven a sonreír, deciden que el faro será el lugar del enlace. Mientras tanto, Gala observa a la amiga de la madre, que muy interesada pregunta por la accesibilidad del lugar. Pero las dos supermujeres no la escuchan y las relaciones públicas hace caso omiso de su pregunta. Después de hablar en un lenguaje que Gala no acierta a comprender, aunque sea su mismo idioma, después de hacerse varios mimitos la una a la otra y de varios jolines, jopeta, y otras variantes chic del verbo, la madre de Natalia se dirige a las otras dos mujeres y, posando la perfecta y larguísima uña roja del dedo índice sobre la fotografía panorámica del faro, dice: nos quedamos con este, es ideal de la muerte. Inmediatamente, Natalia besa sin rozar los labios de su mejilla alicatada de la madre. Sabía que les iba a gustar, solo mujeres de su clase apreciarían un lugar como este, añade Gala. Bingo, venta realizada, piensa las relaciones públicas. ¿Te gusta? Pregunta Natalia a la amiga de su madre. Me encanta, pero ¿no será muy caro trasladar a todos los invitados hasta allí? ¿Va a haber espacio para todos? Pregunta directamente a Gala.
No se preocupe, todo esto está contemplado en el anexo número 2. Argumenta las relaciones públicas que confirma sus sospechas. Esta es la que paga el bodorrio, piensa. Respecto a los gastos, no se preocupe. Faltan muchísimos detalles por determinar, responde la ejecutiva. Comentario que sabiamente añade. Pero por favor, no hablemos de dinero ahora. Es lo de menos, ¿no creen? Lo importante es que la niña escoja, sueña y decida cómo va a casarse. Disculpad, qué fatalidad. No os he presentado, justifica con un tono de voz que roza la tragedia. Katy Samis, editora de Rosa Rosae. Gala, ¿perdone? No recuerdo su apellido. García. ¡Ay, qué gracia! ¡Jeje! Dice Natalia, excitadísima. Ambas mujeres se dan la mano y se miran fijamente a los ojos. Las dos están completamente ofuscadas con el comportamiento de la niña. En aquel momento, las relaciones públicas confirman sus sospechas y piensa que lidiar con la directora de la revista no será fácil. A propòsit de la Gala, em fa molta gràcia, perquè aquí a Manresa hi ha una noia que es diu Gala García, que no conec i que m'encantaria conèixer algun dia, que ens anem creuant i que es diu Gala García, però m'han dit que no és gens ni mica, no s'assembla gens ni mica a la Gala aquesta, que és una mica paranoica. No sé què més dir-vos, donar-vos les gràcies perquè esteu aquí per acompanyar-me, per fer-me tan costat i per fer-me tan costat i no sé, tant de bo es torni a repetir amb una propera novel·la i tant de bo tots els que esteu aquí hagueu gaudit o gaudiu, si ho llegiu, del que jo he fet. Moltes gràcies. Sí.